si haguessis nascut en una altra terra? Podria ser blanc. Podria ser negre. Un altre país. Fora casa teva. I diria sí. En un altre lloc. T'hauries criat. D'una altra manera? Més bona pot ser Mercuri. Tindries més sort? O potser més pega. Tindries amics. I jo d'una altra manera. Duries vestit. De sac o de seda. Sabates de pell. O tosques per denya. O anaries nou. Perdut per la selva. Podries llegir. Contes i poemes. O no tenir llibres. Ni saber de lletra. Podries menjar. Cases llamineres. Només crostons. Secs de pa negre. Podries. Per tot això, pensa. Què importa tenir? Les mans ben obertes. I ajudar el que ve. Fugint de la guerra. Fugint del dolor. I de la pobresa. Si tu fossis nat, A la seva terra.